La Junta Electoral Central ordena a la Generalitat de Catalunya que retiri tots els símbols i llaços dels edificis públics. Haver tapat el llaç groc amb aquesta altra pancarta no ha convençut la Junta, a més d'ordenar al conseller d'Interior que dicti als Mossos la retirada de tots aquests símbols, demana a la Fiscalia que investigui si el president de la Generalitat ha comès un delicte de desobediència en no retirar els llaços i estelades com li va reclamar dia 11 de març. El delicte de desobediència està castigat amb la inhabilitació. Hores abans, el president Sánchez ha demanat a Torra que no s'apropi dels edificis públics. Las instituciones públicas son instituciones de todos y de todas, ya sea en Cataluña de nacionalistas como de no nacionalistas. Y por tanto, sus dirigentes, sus líderes, lo que tienen que hacer es respetar esa neutralidad y esa concepción de la institución plural, no patrimonializarla, como en este caso están haciendo algunos actores políticos, en este caso independentistas. Yo lo que le puedo garantizar es que el Gobierno de España estará a lo que le diga la Junta Electoral Central.